Hola, bon dia. Us podríem fer un parell de preguntes? Disculpa, és que tinc molta pressa. No vaig amb pressa. Guillermo, vius estressat? Sí, una mica. Sí, con mucho estrés, muchas responsabilidades laborales, familiares, de todo índole. No tengo tiempo. He d'anar a dinar, tinc molta pressa, ho sento. Vas com de cul tota l'estona. Visc molt ocupat i sí que és veritat que des que m'aixeco vull fer moltíssimes coses. Durant tot el dia sí que és veritat que l'horari del treball no me'n deixa compatibilitzar tot el que vull i voldria fer més coses i m'acabo costant molt més tard del que vull. Gente que tiene más, no sé, más fácil estresarse, gente que no, yo es que vivo la vida muy tranquilo y tengo mucha dificultad para estresarme. L'estrès representa que la persona està vivint una situació sota pressió i aquesta situació pues, li genera un malestar. S'ha vist darrerament, no? Més incidència, parlem d'un 84% aproximadament els darrers anys. Això és molt. Això fa que haguem de pensar què està passant, què estem fent, què és allò que no, o allò que deixem de fer, com connectar amb nosaltres mateixos, dir que no, posar límits, ser assertius, això ens costa. Però és aquell com hem de treballar des de dins, des de nosaltres i conscientment. Depèn del dia, depèn del dia, sí. Però sobretot per la feina. La meva, pues sí, és estressant, sí. No, no, tinc un treball, gràcies a Déu, que és perfecte, o sigui, horari super flexible. A través de l'estrès, el que estem parlant és un problema d'adaptació a una situació. Llavors, quan ens exposem a situacions que no sabem dominar-les o no controlem, és quan generem molt d'estrès, perquè volem tenir sensació de control. I actualment, precisament, estem en una societat molt volàtil, de canvi constant, de rapidesa, i llavors has d'estar constantment adaptant-te. Llavors, aquest estrès pot ser adaptatiu en aquests casos, no? A curt termini, però a llarg termini pot causar una destrucció en tu mateix. Vivim en una societat que reclama cada vegada més ser performants, eficaços, exitosos, hi ha com una mena de cursa a ser el millor. Clar, al final tenim molts estímuls externs, no? Que ens fan estar doncs, precisament ser perfectes, a actuar amb immediatesa, amb resolució, i no és així, no? Si no estem entrenats no podem executar bé. Llavors hem de partir de la base, no? Gestió d'emocions, autorregulació, adaptació al canvi també, gestió de conflictes. Jo crec que hem de treballar la base per començar a construir i l'estrès precisament no ens ajuda, perquè precisament causa això, no? Que a nivell de funcions executives no estiguem bé. Per tant, si no retenc memòria, si tinc falta d'atenció, a nivell emocional no estic bé, no donaré una bona resposta. I això farà, és un cicle, no? Farà que no estigui bé amb mi mateix, baixa autoestima, baixa no? autoconeixement, baixa confiança, inseguretat, i al final això produirà a la llarga alteracions més greus. Bueno, a mi sempre m'ha faltat organització, també és veritat, però no sé, crec que la societat en si està bastant estressada i ens contaminem l'estrès entre tots. El ritmo te lleva y como te pares te atropellan, o sea que tienes que tirar. Que dèiem, no? De estar tota l'estona productiu, de buscar ocupació, d'estar rodejat, d'hiperactivitat, no? Això fa que tu estiguis alerta, perquè el teu cos necessita una energia constant que fa que hagis d'actuar constantment. Però el fet d'actuar d'aquesta manera, no? De constància, vol dir que tu no pots descansar. Llavors genera estrès. Tiene aquesta hormona de estrés, que és el cortisol, que et fa estar per alerta. I això té moltes conseqüències a llarg termini, tant funcionals com mentals. Ioga me porta tranquil·litat, benestar i sensibilitat. Respiro millor des que llevo 4 mesos aquí, en el Mosaic. El resultado de la práctica del yoga, en una palabra, para mí es calma. Sí, calma, calma en la mente, silenciar un poco la mente, descansar, aunque luego vuelvas al mismo ritmo. Bueno, la respiración es algo muy importante que trabajamos en yoga. Cuando haces el clic y empiezas a respirar mejor, de esta manera correcta, oxigenas más, entra más oxígeno en tus células, en tu mente. Y controlas más tu emoción, con una respiración controlada y calmada. A nivel físico, ya se sabe, trabaja la flexibilidad, trabaja la buena postura, trabaja la fuerza, también el control, el equilibrio, la propiocepción de tu cuerpo, ¿no? La conciencia corporal. A nivel mental, bueno,
te relaja el sistema nervioso, te lo relaja y te lo fortalece también. Y a nivel espiritual, bueno, pues te conecta con tu ser interior, te sientes en unión con el resto.